avui al Vallès Educa i acabarem el programa a Terrassa per conèixer el projecte singular Musicomàtics, que impulsen els docents de l'Escola Cultura Pràctica de Terrassa. Tanquem el primer programa de la temporada de Terrassa. Concretament, visitem l'Escola Cultura Pràctica per conèixer el projecte Musicomàtics, que consisteix en sessions on les matemàtiques i la música s'uneixen en una sola classe. Un projecte que el curs passat va ser una prova pilot, però que aquest any l'escola ha consolidat dins el seu horari. La classe que diem de Musicomàtics. Què? Què vol dir això, Musicomàtics? Què? Som una escola que ens agrada ser creatius i llavors se'ns va presentar l'oportunitat d'afegir-nos a una prova pilot que estàvem fent des de la universitat i que combinava la música i les matemàtiques. El projecte el vam anomenar Musicomàtics, va néixer arrel d'un projecte Comenius en el que participem 8 països de la Unió Europea. Dins de Catalunya són 8 escoles que hem participat com a escola pilot i vam formar aquí dins de Catalunya un grup de treball. El projecte es diu Musicomàtics i consisteix a combinar matemàtiques i música. No es tracta de treballar les matemàtiques des de l'aula de música, sinó es tracta de que totes dues assignatures es recolzin l'una a l'altra per millorar les competències que els diferents alumnes, segons les seves necessitats, puguin tenir amb les dues matèries. Musicomàtics neix de la unió entre la música i les matemàtiques, que és molt important, la unió, perquè així, vulgarment parlant, hi ha gent que fàcilment et diria no, sí, fem activitats de mates en què la música ens ajuda. No, mentida. O sigui, estem treballant de manera conjunta la música i les matemàtiques. És tan important l'aprenentatge que es fa en matemàtic com el musical. L'escola és una escola que des de fa 4 anys té una nova titularitat i sí que des del principi van apostar per la música. Les arts en general, però la música en especial. És a dir, van augmentar les hores de música, vam proporcionar espais perquè la música tingués presència. És a dir, ja anaven en aquest camí. 1, 2, 3, 4... Vale? Preparat? Dau el cotxe, eh? I... Dalt del cotxe hi ha una nina que practica els cascabels. Amb aquest impuls a la música, l'equip docent de l'Escola Cultura Pràctica de Terrassa no va dubtar a consolidar aquest projecte que obria un camí inèdit a explorar pels mestres. Un fet que al principi podia ser complicat, però que es va solucionar gràcies a l'empenta dels docents. El primer que ens va cridar l'atenció era que es veiés la música des d'un altre punt de vista, lògicament. Però el que més ens va engrescar a seguir-lo va ser el fet que no hi havia unes pautes a seguir. Era un camp obert on estava tot per crear. Llavors hi havia moltíssima feina, però de seguida ens van venir idees. La problemàtica que tenia el projecte fins aleshores és que la teoria estava molt clara, el marc teòric estava molt ben definit, però costava d'aterrar dins de les aules. I elles potser va ser aquesta la seva gràcia, que van saber com baixar-ho i com plasmar-ho a l'aula. Són activitats molt senzilles, en què els objectius estan superclars i realment es poden extrapolar. O sigui, són activitats molt fàcils que tu els podries fer a un nivell bàsic de P5, primer, segon, i llavors les pots anar estirant fins a 6è, tranquil·lament, o fins i tot a l'ESO. A primer també comencem amb les seriacions, comencem amb la suma. A segon, treballem la descomposició a partir de rimes corporals. A final de curs s'introdueix ja la multiplicació. Estic dient conceptes matemàtics perquè és potser el que arriba més a la gent, però que quedi clar que dintre de treballar la descomposició estem treballant precursió corporal. Quan estem treballant la multiplicació estem treballant un ostinato. Tenint en compte que la participació, la manipulació i tot el que parteixi del propi cos, de l'expressió corporal, contribueix fantàsticament a l'aprenentatge de les matemàtiques, el projecte Musicomàtics, doncs, en aquest sentit, ens acompanyarà perfecte.
projecte té un punt molt positiu i és aconseguir que l'ensenyament de les matemàtiques i la música arribin a tots els seus alumnes. La voluntat de les sessions de Musicomàtics és donar diferents vies d'aprenentatge als nens i nenes, el que és molt ben valorat per l'equip docent de l'escola. Ens trobem que treballant Musicomàtics, alumnes que tenen dificultats en matemàtiques s'acaben sortint amb coses que potser abans no entenien i alumnes que poden tenir dificultats en música, com per exemple per reproduir un ritme, són alumnes que tenen un altre tipus d'intel·ligència, fent aquest tipus d'activitats se'n surten millor. El que estem ajudant amb treballar matemàtiques i música de manera conjunta és que aquell nen que li costa més l'abstracció matemàtica, estem portant problemes matemàtics a nivell musical, o sigui, els estem fent, els estem vivint. Per tant, el procés d'aprenentatge és un altre totalment diferent. Aquell nano que l'abstracció li costa, d'aquesta manera està vivint les matemàtiques, per tant, arribes a molts més nens. És una bona eina en el moment que arriba als alumnes que de la manera més tradicional no pots arribar. O sigui, ens hem trobat alumnes que tenien dificultats per entendre el concepte de multiplicació i alumnes que penses que faràs una sessió i que no te la trauran endavant i que quan ho expliques d'aquesta altra manera, molt més kinestèsica, potser molt més sensorial, diuen "ah!" i se'ls hi obre el cel. Llavors, en aquest sentit, val la pena. El contrari passa igual, eh? Tu, hi ha nens que amb música els hi costa molt, val? Perquè repetir un ritme és una lluita que no arribes, val? Cadascú té les seves habilitats, no? I en el moment en què tu els estàs posant matemàtiques amb la música, aquell nen que potser no és tan bo amb música, li estàs donant un link matemàtic a darrere que li està potenciant tot i llavors també reviu tot això. Perquè és veritat que, encara que es digui molt, cada nen és diferent, però és cert, la realitat de l'aula és molt diversa i cada vegada ho és més. Llavors has de buscar-te estratègies de tot tipus i de totes menes perquè cada nen pugui encarar el seu aprenentatge des de la vessant que li és més còmode, més fàcil. I això. Si vols fer el gegant del dia de l'any... Sí? Si és de la taula del 4, les pulsacions d'aquesta cançó, on acabaré? Acabaré aquí? Acabaré picant-me mans, no? A més, amb el projecte, també s'aconsegueix donar un nou angle a les dues matèries. Les matemàtiques deixen de ser avorrides i difícils, i la música té una nova funció. Uns alumnes que, alhora, estan motivats i engrescats davant els seus aprenentatges i converteix aquestes sessions en una eina important dins l'Escola Cultura Pràctica de Terrassa. Sempre s'ha dit que les matemàtiques és una mica la assignatura tabú o la difícil, però més que res és que les rutines es convertien en avorrides, perquè és clar, la matemàtica té una part de repetició que no pots evitar, però que intentes fer-la al màxim de divertida. La música és allò que ens anem a passar bé, no només cantem, ens anem a passar bé, però en realitat, clar, li estàs donant un caire més lúdic a la matemàtica i a la música un segon sentit que t'està ajudant a entendre moltes altres coses. Llavors, ells volen, i volen més, i no en tindrien mai prou. Els nanos s'ho passen molt bé, molt bé. I de fet, fem una sessió cada 15 dies amb cada grup, perquè partim els grups normalment, i ells ho demanen. I quan entra la Mireia i diu m'emporto aquest grup, l'altre mig grup es queixa, vull dir, ells volen anar i s'ho passen molt bé. Els cursos anteriors havíem fet només sessions esporàdiques, fèiem d'escola pilot, llavors era anar provant coses. Aquest any ja dins l'horari escolar instaurat ens passa que quan anem a una classe que ja hi ha mig grup que ha fet l'activitat i llavors li toca l'altra meitat, et fan allò, jolín, jo també vull venir. És a dir, que jo penso que la continuïtat serà fantàstica, i se'ns convertirà en una eina imprescindible. Serà una cosa més dintre de les matemàtiques per nosaltres. Ho serà des de l'àmbit de la música, del llenguatge musical, però dintre de l'àmbit de treballar la matemàtica serà imprescindible, es convertirà en una eina imprescindible. Amb aquest últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius, aquí, al Canal Terrassa Vallès.